Carai, 4.000. Carai, 4.000, També amunt. Amunt. I aquí una escala. Un moment, Raül. Oh! El cim del Tacul, ja. Tio, és que que te duermes, hòstia, calma. La Dom de Goter, Montmaldit, Montblanc. Segurament. Al contrari, fica a l'horitzontal i fes vídeo, que me'l passarà. Col de Montmaldit. Bueno, el coll del Montmaldit que el tenim ja aquí a la vora. Corto, mur de la Cota i Montblanc. Pues sí. Estem aquí? Tu mira un segon. Som arribant al cim. O deixa'm veure. Czekasz, przejdą. Genial. Genial. L'Ares dels Bosses. El nou refugi. Tenim l'Agull de Midí i el refugi de Còsmiques, a baix. I aquí, a la dreta, tenim el Montblanc de Tacul, que és el que vam pujar ahir. És tota aquesta lloma de neu. I per sota el flanqueig que hi ha per anar a buscar el coll del Maldit, que és aquesta dent que es veu aquí amb gent a dalt. Després un flanqueig divertit per sobre l'escarda i ja continuar el flanqueig fins a buscar la base del Montblanc. És del Montblanc. I el Montblanc, pit amunt.